La Big Band de Granollers torna a la càrrega amb el seu nou espectacle, en format per a escoles, que ja va estrenar el passat mes de març al Teatre Auditori de Granollers. Aquesta setmana ofereix 4 sessions al cinema Edison, per on hi passaran més de 1.100 alumnes d'escoles de la ciutat. L'espectacle es titula Band the Big Band, una obra que s'estrena després de l'èxit aconseguit amb les 3 versions de Nora i el Jazz. Properament, la Big Band de Granollers serà a la Fira d'Espectacles de Vilaseca per presentar el nou treball. Tots aquests espectacles tenen aquest component didàctic, educatiu, tot i que, evidentment, són concerts amagats, diguem-ne, de la Big Band de Granollers. El que passa és que tenen aquest component didàctic educatiu perquè és per nens. Llavors s'ha de vestir el tempo, el ritme i els continguts, i llavors per això té aquest component. La composició i la direcció musical d'aquest nou espectacle han anat a càrrec de Martí Ventura, mentre que el guió l'ha escrit Oriol García, amb la direcció escènica de David Cuspinera. Mira, la idea era compartir un concert amb un espectacle que fos teatralitzat, i la feina que hem tingut amb l'Oriol García, que ha fet el guió, i de donar-li vida en aquest carrer Ellington, i que els músics haguessin d'interpretar. Vol dir que no només fan de músics, que hi ha la feina que tenen, perquè toquen uns quants temes, sinó que a sobre has de fer actuar els músics, que és una cosa més complexa, no? Perquè no hi estan habituats. Un espectacle teatralitzat amb la música de protagonista, que de nou apropa la cultura a les escoles i a les famílies.